Hola, culs inquiets. Hi ha gent que diu la muralla xinesa es veu des de l'espai. Entenc pel teu to que no t'ho creus. No és que no m'ho cregui, és que no és cert, Per molt llarga que sigui, no fa pas més de 15 metres d'ample. Si això es pogués veure des de l'espai, imagineu-vos l'Eixample de Barcelona. Es veuria des de Mart. I ara per què t'enfades amb l'arquitectura asiàtica? No. Has tingut una mala experiència al Shambhala? No, el que vull dir és que tot lo forà ens sembla, flipant, i en canvi el patrimoni nostrat deixem que desaparegui. Insinues que tenim la Gran Muralla catalana? Doncs sí. El que passa és que la tenim dividida en milers de trams amagats en boscos i camps. Som vinguts al Museu Terra de l'Espluga de Francolí per parlar de l'arquitectura rural per excel·lència. Avui, construccions de pedra seca. La feina feta! En una pendent no es pot pas plantar. Si llauréssim, la primera ploguda s'aniria tota la terra en avall. Això per no parlar del fet d'haver de treballar en cursiva. Catalunya és un país muntanyós. Si eres un català del segle XVIII, per sobreviure havies de llaurar la terra, sí o sí. Que la teva finca feia pendent? Doncs una bona solució era fer feixes, petites parcel·les de terra anivellades, i de les roques que sortien de llaurar la terra es construïen aquests murs d'aquí, aquests dics de contenció que aguanten la mateixa muntanya, els murs de pedra seca. Construir aquests murs demana una tècnica ancestral, meticulosa i alhora una mica de múscul. Traça i força? El combo perfecte. Mireu, les roques grosses van a baix i si fa falta, alguna se la pica amb la maceta perquè soli pla. Per fer tota aquesta feinada farem servir senalles, malls, càvecs i perquè quedi tot pla i amb la pendent necessària farem servir llinyoles. Llinyoles? Això no és un postre. Vull llinyoles amb mel. I per dintre ho forrarem amb roques petites perquè tingui drenatge quan plou i serà molt important que totes les roques vagin trencant junt. Trencant junts? Ah, és allò que el procés va fer amb els convergents, oi? No, trencar junt. Això vol dir que cada roc es recolza sobre 2 rocs més i a sobre en té 2 altres. D'aquesta manera el pes es reparteix per tota l'estructura en lloc de fer força en un sol punt. És la mateixa tècnica amb què funciona avui en dia les totxanes. El resultat? Una estructura sòlida i construïda amb materials de metro zero. Cultura rural sostenible. Des de la despoblació rural, la massa forestal ha crescut una bestiesa, però si depiléssim les muntanyes, veuríem que pràcticament a tot arreu hi ha feixes. Els nostres avantpassats van esgraonar les muntanyes per poder plantar unes vinyes aquí, unes oliveres allà. Muntanyes quadriculades, com fetes en Minecraft. Sí, com les piràmides. De fet, les piràmides de Giza estan fetes amb la mateixa tècnica. És el que dèiem abans, roda el món i torna al born. I amb aquesta tècnica no només se'n fan murs, també parets d'edificacions, barraques, trones, aljubs i un seguit de paraules que segur que surten al paraulògic. Les construccions de pedra seca no només són sostenibles, una obra d'enginyeria amb centenars d'anys d'història, sinó que a més estan integrades en el paisatge i en la biosfera. A l'abric dels seus rocs hi troben refugi les serps, els lluerts, els invertebrats, i al mig de les pedres hi ha plantes adaptades, com ara melics de Venus, crespinells, arròs de pardal. Ja estàs inventant noms un altre cop. Si us acosteu al Museu Terra, a l'Espluga de Francolí, podreu aprendre molt més sobre aquesta tècnica, atenció, declarada Patrimoni Material de la Humanitat per la UNESCO. Han construït el Museu Terra amb aquesta tècnica? No, en podeu aprendre perquè tenen una exposició espectacular, però que no ho entenc. Però em pots recordar per què t'he contractat, a tu? Tothom és necessari, Godai, que no sabies que tota pedra fa paret. La pedra seca, al Museu Terra, perquè per saber on anem cal saber d'on venim.